Hola, bona tarda a totes i a tots, bona tarda a tothom. Tornem al cine amb els Jaumes. I avui en veurem una de l'Oeste. Bueno, escoltarem una de l'Oeste. I també veurem si tu fas un bon muntatge. Bueno, Això. exacte. Bueno, doncs la muntarem. I la muntarem en Cinerama. Una cosa especial que va succeir en un moment donat i que ara ens explicaran els Jaumes, el Jaume Felipe, el Jaume Font i el Jaume Felipe. La conquista de l'Oeste i Cinerama. Aviam. El cinema sempre ha buscat l'espectacularitat. I als anys 60 el cinema li feia molta por a la televisió. I llavors van dir, bueno, que hem de començar a inventar coses perquè el públic vingui a la sala i no es quedi a casa, no?, davant del televisor, el que passa ara amb les plataformes. Evidentment. El que passa ara amb les plataformes. I què es van inventar? Doncs es va inventar un sistema que es deia Cinerama, que es rodava amb 3 càmeres simultànies i es projectaven 3 projectors simultanis, amb 2 línies verticals a la pantalla. Sí, és que eren 3 trossos de pantalla, Eren 3 que trossos totes de juntes pantalla. feien una pantalla així còncava, Sí, que podríem dir que era com un cinemascop espectacular. exacte. I llavors, bueno, venia a ser, perquè ens fem una idea del que representava, com si tinguéssim una sala IMAX, d'aquestes amb una pantalla tan enorme, l'únic que era recta, no? Bueno, feia aquesta curva, era còncava, sí. feia com una mica de curva, no arribava fins als ostres, No. però era espectacular. Era espectacular. La veritat és que era espectacular. A més, aquí el Jaume ens ha fet una introducció amb el que era el Cinerama. Jo tinc una sèrie de dades, que poder tu no les tens, Podria ser. però no perquè no les sàpigues, sinó perquè són de difícil recordar, Vale. perquè, clar, són del 1958. Jo no havia nascut encara. Per això et dic, no? O sigui, el 10 de desembre de 1958 es va inaugurar a Barcelona el primer cinema que projectava en Cinerama. Mira. Una tècnica que, el que tu has dit, consistia en triple projecció d'imatges simultània sobre una pantalla en format panoràmic. Vale. Llavors el local estava... Després n'hi van haver 2 més de locals en Cinerama, que era el Waldorf i el Florida. Però, o sigui, el Cinerama per excel·lència a Barcelona va ser el Nuevo. El Teatre Nou, que estava ubicat a l'Avinguda del Paral·lel, i la primera projecció que es va fer va ser en sessió nocturna a les 10:47, a 3:15, diguéssim, doncs del dia 10 de desembre de 1958, amb una gala benèfica a favor de l'Hospital Asil de Sant Rafael. Mira. I segons diuen les cròniques hi va anar també lo más florido de la societat catalana, que llavors parlaven així. Inclús tinc els preus que es van pagar per aquella secció, perquè hi havia 3 categories d'entrada. Carai. No em va semblar exagerat, la veritat. No recordo la causa efecte de la devaluació i especulació, però, o sigui, la butaca de platea, la més cara, la que va pagar l'alcalde de Barcelona, per exemple, 60 pessetes. Déu-n'hi-do. Després hi havia una butaca especial, que se'n deia especial perquè estaven ubicades al costat i la visió no era tan bona. Aquestes valien 45. Déu-n'hi-do, també. I després n'hi havia unes pel populatxo, cito literalment la crònica, que eren unes butaques d'amfiteatre no numerades a 25 pessetes. A 25 pessetes. El que era abans el galliner. Sí, no aclareix ben bé què era, però era butaca amfiteatre pel populatxo, butaca amfiteatre 25 pessetes. Agafa-t'ho com vulguis. Jo crec que devien ser diners en aquella època, perquè si estem parlant del 58, sí, 25 pessetes a l'època... La primera funció es va fer el 50, la primera passa es va fer la nit aquesta de novembre del 58, no? I quina pel·lícula s'hi va fer? S'hi va fer una que es deia Esto es Cinerama. Sí, que era com no era una pel·lícula amb argument, perquè la primera pel·lícula que es va rodar en Cinerama va ser El fabuloso mundo de los hermanos Grimm, però no era amb argument. Era una associació, doncs, explicant el que era els hermanos. Però la primera que es va fer amb argument, diguéssim, dramàtic, per dir-ho d'això, va ser La conquista de l'Oest. Sí, perquè jo el que sí que he llegit és que fins llavors només havien fet documentals al Cinerama, que era una manera també de donar a conèixer el sistema i tot plegat, però que la primera pel·lícula com a espectacle que es va fer en Cinerama era La conquista de l'Oest. Però molts historiadors de cinema et diuen que va ser l'Hora dels Hermanos Grimm, però llavors ja apunten el tema que era també com una espècie de reportatge. No hi havia argument.
Bueno, La primera pel·lícula que es va fer amb productora al darrere i amb tot el que es necessita per fer una gran pel·lícula va ser La conquista de l'Oeste, que va ser una pel·lícula brutal, Va ser una pel·lícula brutal. Llavors, La conquista de l'Oeste, Els 10 manaments i la primera de la Guerra de les Galàxies, les Star Wars, van ser les més populars. Home. Van ser aquestes, se'n van fer altres, però no van tenir la popularitat d'aquestes. Sí. I durant els anys de vida del Cinerama, doncs la cosa va funcionar més o menys bé, sobretot al Teatre Nou, que tenia un aforament de 1.100 butaques. Avui és impensable. I una dada curiosa, la pel·lícula de La conquista de l'Oeste va estar 22 mesos en cartell. Impensable ara mateix també. Ara no tinc les xifres del West Side Story de l'Aribau, però et diria que poder la supera, Et diria que poder la supera, Sí. És el que et dic, van estar en cartellera 22 mesos. I l'1 de juny del 1986 el Cine Nou va tancar portes. Va tancar portes perquè els altres dos cinemes ja anaven fent algun cinerama, tant el Waldorf com el Florida, però ja no tenien la pantalla supergegant que tenia el Teatre Nou i ells ja van tancar. Suposo que hi va tenir molt a veure que també el Cine Nou estava ubicat on ara hi ha a l'Hotel Apolo i el Teatre Sota. No sé, és el Teatre Apolo també, que allò ho devia comprar algun immobiliari i tal, i aprofitant la benentesa doncs ho van vendre. Bueno, i hem de tenir en compte que als anys 80 hi va haver la primera crisi del cinema, amb tot el tema dels VHS, i ja van fer molt de mal, els videoclubs i els VHS van començar a fer molt de mal al cinema i va haver un tancament gran de sales per aquella època, per als anys 80. Doncs nosaltres, o jo, vaig anar a veure La conquista de l'Oeste, però també haig de dir, ara en parlem ja de La conquista de l'Oeste, posem ja candau al Cine Nuevo. Anem per la pel·lícula en si. La conquista de l'Oeste, també haig de dir que jo ja us ho he comentat dies enrere, que quan va acabar la pel·lícula vaig quedar una mica decepcionat. No per la pel·lícula, sinó perquè la propaganda d'aquell temps et venia com si anessis a veure un cinema 3D, com ara el que feia l'IMAX molts anys després. Sí. I clar, no era allò. Els índios no sortien de la pantalla, i els trens tampoc sortien de la pantalla, m'entens? I els bisons tampoc. No, els bisons tampoc, i per això, i allà et deia, inclús hi havia una propaganda curiosa que advertia que si algú tenia problemes de cor que no hi anés perquè la sobtada irrupció de les imatges li podia provocar un cert desbarajuste. Això la publicitat sempre ha jugat fort. Sempre ha jugat fort. Com que tampoc, Ja. Però també t'haig de dir que l'obertura, si la recordes, l'obertura de la pel·lícula, tret el pròleg, que surt el Custer i el Sherman, els dos generals, parlant i això, però quan entres de ple la pel·lícula, la primera impressió que et fa la baixada en rai del cap de família, home, allò... Pels rius, els ràpids. Els ràpids, vull dir, allò donava bastant, Sí, bueno, allò, jo recordo especialment aquella escena i l'estampida aquella de bisons del bison, la quarta part. Bueno, i també hi ha alguna escena també espectacular de lo que és el tren, en primer pla venint cap amb tu. Sí, també. Bueno, i els paisatges. Els paisatges són espectaculars. Els paisatges, sí, però els paisatges estan quiets. Sí, això sí, no belluguen. Els paisatges estan quiets. No belluguen. Doncs, hi havia tants bisons, vull dir, perquè hi havia molts, a la pel·lícula, vull dir, a la pel·lícula l'estampida és una quantitat enorme. Es calcula que durant el que és la colonització de l'Oest, per dir d'alguna manera, se'n van arribar a matar 2.200.000. Que són molts bisons, perquè són molt grossos els bisons. 2.200.000. I ara em sembla que la població actual, no em sembla, vull dir, això no arriba, la població actual de bisons als Estats Units no arriba als 400.000. 400.000? Sí. O sigui que als anys 60, quan es va fer la pel·lícula, n'hi devia haver, potser, què? No tinc ni idea, però bueno, clar, és que allà... 1 milió, poder? Sí, però clar, ja per molts que en surtin, com diu el Ramon... Sí, allò és espectacular, és que encara que sigui una manada petita... A mi em va impressionar molt perquè és una estampida provocada pels indis per fer una destrossa al campament. Sí. I clar, allà rep tothom. Allà rep tothom i dius, home, tampoc feia falta, no? Bueno, era l'excusa també per fer-ho espectaculars. Es buscava l'espectacularitat.
això s'ha de dir. La història de la conquesta de l'Oest és una història que es va desenvolupant al llarg de 3 generacions de la mateixa família, que són els Prescott. Sí. I el cap dels Prescott era el Karl Malden, que jo, curiosament, no el recordo per aquesta pel·lícula, sinó que el recordo per una sèrie de televisió molt antiga Sí. que ell feia de policia de San Francisco, Sí. juntament amb el fill del Kirk Douglas, Sí, el Michael. les calles de San Francisco. Sí, a les calles de San Les Francisco. calles de San Francisco, Sí, Karl sí. Malden, molt mítica. La Molt sèrie aquesta, mítica. molt mítica. Perquè les sèries d'abans no són com les d'ara. Les sèries d'abans eren cine en format reduït, però era cine. Però una cosa hem de dir, amb aquesta pel·lícula van posar tota la carn a la graella, la Metro, Sí. va posar totes les estrelles que tenia i alguna més. Sí, perquè una de les estrelles de la sèrie també era el tramvia. Ah, sí. Aquell tramvia pujava, Sí, baixava... sí, el recordo. Dius, home, escolta, El recordo. Jo vaig conèixer el famós tramvia de San Francisco, el vaig conèixer a través d'aquesta sèrie. Sí, perquè era famós, és veritat, Era molt amb famós. aquella pel·lícula, bueno, era una sèrie molt bona. I el Douglas Petit, el Douglas Junior, abans de fer-se famós, El Michael Douglas. va sortir aquí. Sí, i abans de ser productor. Sí, era l'ajudant de l'inspector en cap, que era el Karl Malden. Sí. Però bueno, hem de dir que a part del Karl Malden aquí sortia tothom amb aquesta pel·lícula. Ah, la pel·lícula, home, aquí mira. Henry Fonda. Te'ls enumero? Vols que te'ls enomeni? Enumera. Bueno, però no tots 50 i pico, eh? No, és que ja dic que la Metro va posar totes les seves estrelles i algun cometa que passava. El Henry Fonda, el John Wayne, el Gregory Peck, el James Stewart, el Richard Widmark, l'Spencer Tracy, el Karl Malden, i de noies hi havia la Debbie Reynolds, la Thelma Ritter, la Caroline Jones, la Carol Baker i encara la Agnes Moorehead, que me l'he deixada d'apuntar, que a mi em feia molta gràcia perquè era la mare de la famosa bruja. Te'n recordes de la bruja de la Samantha? Sí. La mare de la Samantha era l'Agnes Moorehead. Ah, molt bé. Sí, home. Bueno, i n'hi ha que no surten els títols de crèdit, perquè també hi havia l'Ivan Cliff, que també surten fent cameos, Però surten tots, eh? Sí. Clar, dic és que 50 i pico Sí. de personatges... Però estrelles. Jo crec que era el cartell de l'època, allò que posaven abans, no? Que posaven les cares dels actors i de les actrius al voltant, els hi havia faltat cartell. No, van posar ja d'això. Ja et dic que jo em havia apuntat això, la Carol Baker, i un llarg llistat d'actors i actrius de trajectòria consolidada. Sí. Tots eren de trajectòria consolidada. Sí, eren estrelles que tenia la Metro i va dir, doncs aquí, posem-li, no? I els hi va sortir una pel·lícula per mi, una pel·lícula d'un western rodó, perquè a més el sé que explicava la història d'Amèrica, de fet t'explica 50 anys de la història d'Amèrica, i ho tenen dividit, o sigui, la cinta és narrada en 5 episodis. Els rius, que va dirigir el Henry Hathaway, les planures, les d'això, que també va dirigir el Hathaway, la Guerra Civil, del John Ford, i el tren, que la va dirigir el George Marshall, i els malfactors, els bandits, que també va dirigir el Hathaway. El que també no he pogut acabar de quadrar, després més o menys he tret una mica d'entrellaçat, perquè a part d'aquests 3 directors, en va tenir un quart, que és el Richard Torf. Però no he pogut aclarir... Quina part va fer? No, i els títols de crèdit surt com a col·laborador. Perquè pot ser que fos d'ajudant. O en un moment determinat suplís algú per fer alguna escena. O de segon equip. O de segona unitat. De segona unitat, podria ser també. Bueno, la qüestió és que la pel·lícula engloba tots els temes del que parlen els westerns. O sigui, si algú vol veure tots els temes allà no queda res per tocar. Estan tots allà, perquè parla de la colonització, parla de la construcció del ferrocarril, parla de la febre de l'or, parla dels combats amb els indis. Tracta tots els temes del western. La pel·lícula té tots els condiments del gènere. Baixada molt perillosa pels ràpids del riu, caravanes de colons amb emocionants persecucions dels indis, l'epopeia del tren, l'estampida al·lucinant dels búfals, la guerra civil, els vaixells del Mississippi
I moltíssimes coses més, vull dir, la cinta és narrada, ja t'he, com havia dit, en 5 episodis. Durava gairebé 3 hores. Tinc apuntat, sí. 162 minuts, em sembla, si no ho vaig equivocat. Era molt llarga, per l'època. Ho tinc apuntat, inclús havia apuntat de que jo quan la vaig veure, si eren 162 minuts, altres referències diuen 157, però bueno, no ens veurem per això. Sí. Però recordo que va ser la primera pel·lícula que vaig veure amb mitja part. En mitja part. Després vaig tornar a veure Els 10 manaments, Sí. en mitja part, el Cursal, i el Ben-Hur en mitja part, el Novetats. Sí, perquè abans es feia mitja part, això s'ha explicat també. Sí, però és que la pel·lícula sortia molt del metratge habitual. Clar. Bueno, és que quasi 3 hores, poques pel·lícules hi havia en aquella època que duressin gairebé 3 hores. Perquè s'ha de dir una cosa, que és que els I llavors la pròstata no es curava com ara, Bueno, i hem de dir una cosa també, que és que els directors en 1 hora i mitja t'ho explicaven tot. Sí. En 90 minuts en tenien prou i t'ho explicaven tot. Bueno, I si algú s'allargava fins a les 2 hores perquè tenia moltes coses que explicar. De fet, això són 3 pel·lícules en una. Sí, de fet sí. El que sí que vaig notar, i recordo que em produïa una certa, no un cert malestar, però sí una certa angoixa, aquests canvis, diguéssim, de ritme narratiu que hi havia d'un director a l'altre. No que siguessin dolents, però notaves tu doncs, que no era la mateixa mà que hi havia hagut fins llavors. Clar. Bueno, clar, és que és difícil al final ensemblar tot un puzzle com aquest, no? Posar directors diferents... Però des de llavors els va quedar el puzzle molt ben acabat, Sí, els va quedar molt bé, però bé que és difícil. És molt, molt complicat això i en algun moment es pot notar, narrativament. Però aquesta pel·lícula, clar, hem de recomanar que la vegin. Sí. Que la vegin. Clar. No podem recomanar que la vegeu en cinema perquè no sé si es passa. Jo diria que no. Però que si algun dia la troben per televisió, que sí que es va passant, que se sentin, que no agafeu crispetes, perquè no es poden menjar crispetes ni a casa, i mireu tranquil·lament i saboregeu la conquista de l'oeste en tot el seu esplendor. Val la pena, sí. I més amb els aparatos que hi ha avui en dia. Sí, jo crec que amb un reproductor Blu-ray i una pantalla de 50 ja n'hi ha de sobre. N'hi ha prou. Sí, n'hi ha prou per veure-la. Home, seria... Clar, ara jo crec que l'únic cinema ara que passa cinema per sobre de 35 mil·límetres o el que seria el digital normal, jo crec que ara és el Fenomen, que em sembla que fa 70 mil·límetres. Clar, estem parlant del doble del 35, i és molt espectacular quan vas a veure una I ha anat 2 vegades només el Fenomen. Sí, em sembla que és l'únic cinema ara mateix que està passant amb un format més gran del que és l'habitual. Una confessió que no en sent ningú. Una de les vegades que vaig anar al Fenomen, que també som masoquista, vaig anar a veure Repulsion. Ja en vam parlar, d'això. Ja en vam parlar. Sí, imagina't on arriba el masoquisme meu, Ja en vam parlar d'aquesta. Perquè tinc un amic a Sant Sadurní que també és molt aficionat. Anem al Fenomen a veure el Repulsion, que ja veuràs com és una altra cosa. I no era una altra cosa. Més aviat empitjorava. Quina mala sort. Després hi vaig tornar, que sí, el que dius tu, per la grandiositat de la pantalla, veure el Lawrence d'Aràbia allà. Sí, home, perquè tenia moltes ganes de tornar a veure en condicions. Aquesta sí que havia de guanyar. Aquesta guanyava moltíssim. Bueno, clar, és que llavors es feien les pel·lícules... Bueno, és que igual Lawrence d'Aràbia originalment es devia gravar en 70. No t'estranyi. No t'estranyi. Perquè, clar, era el doble de negatiu, volia dir el doble de format. Sí, el doble de pantalla. És el doble de pantalla. És impressionant. No sé amb què la van rodar. No ho sé, ho hauria de mirar jo també. Sí, sé que el primer cop que la vaig veure, no sé, o devia ser el Novetats o el Cursal, o potser el Coliseu. Em sembla que no, el Coliseu. Però sí que vaig anar al Fenomen expressament a veure-la. No fa gaire temps, poder fa un parell d'anys. Home, hi ha pel·lícules clàssiques que s'haurien de veure al cinema. Encara que no fos ni en 70 ni això normal, però hi ha moltes pel·lícules. Mira, vam fer L'Exorcista, coincidint amb el Festival Most, i no ha perdut gens, aquella pel·lícula. No ha perdut gens? No. O sigui, el temps li ha passat, perquè fa 50 anys i tot plegat, però veure-la en pantalla de cinema, jo no l'havia vist mai. Encara fa patxoc, encara. Jo crec que encara fa molta por,
Fa molta por, És que aquella nena feia molta por, Aquella nena feia molta por. Feia molta por aquella nena, Bueno, hi ha els protagonistes, el Max von Sydow, Sí. tenia 44 anys quan va fer aquesta pel·lícula, sembla que en tingui 80. Està molt caracteritzat. Està molt caracteritzat. I ja semblava un home supervell i tot plegat, però està tan bé amb aquesta pel·lícula, el Sydow. Jo sé que em va impactar molt, però no em queden ganes de tornar a veure. Aquesta, i també em passa amb el Dràcula de la Hammer. El primer que va fer el Peter Cushing. Sí. Perdoneu, em vaig cagar. És una pel·lícula amb ganes de fer por i ho aconsegueix. I ho aconsegueix, sí, és veritat. Els de la Hammer eren molt bèsties. Eren molt bèsties. Eren molt bèsties, els de la Hammer. Jo sempre explico l'anècdota que vaig anar amb els meus germans a veure-la i el petit, quan va acabar la pel·lícula, el vam trobar sota la cadira. A sota la cadira. Que era molt bèstia. Era molt bèstia, em va fer molta por. Aquesta i l'exorcista, bueno. Sí. Doncs hi ha pel·lícules que s'han de veure en pantalla gran i s'haurien de veure en pantalla gran, però clar, la Conquista de l'Oest és difícil trobar un cinema que te la faci ara mateix. Ja crec que l'únic que podia passar-li és el Fenòmena. Sí, el Fenòmena jo crec que són els únics que la podria... que igual ja l'han fet, Home, no ho sé. Hauria de mirar. No sé, però... Jo tinc contactes amb la direcció del Fenòmena, es podria demanar. Sí? Passeu. Doncs Passeu la Conquista de l'Oest. El dia que la facin avisem. A veure... No? I a veure si Sant Pere fa una excursió... Els hi comentaré. El Fenòmena Els hi comentaré. estaria bé. Aquí tenia apuntat, no estava mirant... Estava mirant, a 162 minuts, veus? Però he trobat una referència que diu 157. Bueno, potser que hi hagués... Jo quan l'he vista... A vegades quan ho compten. Jo quan l'he vista no he cronometrat el temps que estava. Sé que me l'he dividida, abans de fer la crònica, me l'he dividida en 3 dies. Que està bé. Però s'ha de comprar, Sí. No està gratuïta. Ja. S'ha de comprar. No està enlloc. No està enlloc. No la trobes enlloc. No està enlloc, però trobo que, vull dir, val la pena. Home, surt més a compte comprar-la en Blu-ray, potser, no? Que en una plataforma ja la tens per sempre. Però és que jo tampoc, a veure, amb el plan de vida que tinc de canguru permanent, tampoc disposo de 3 hores totes seguides. Clar. Bueno, ara, poder més endavant. Bueno, més endavant, ja més endavant n'hi hauran d'altres. Quan acabis de jubilar-te, de veritat. Exacte, quan acabis de jubilar-te del tot. Ara que diem del Cinerama, amb el meu fill, que també li agrada bastant el cinema, el vaig iniciar al Cinerama amb la Guerra de les Galàxies. La primera, El vaig iniciar. El vaig portar, vaig pensar, vine cap aquí, que a veure si segueixes els meus passos. La Guerra de les Galàxies. I si va sortir entusiasmat, encara se n'en recorda, Home, tu diràs. Encara se'n recorda d'aquell dia. dia. Veure espectacular. Bueno, tu diràs com es veia aquella pel·lícula allà. Si tu no vegis. Sí, el Jaume, la primera pel·lícula que el vaig portar a veure va ser La Guerra de les Galàxies. Imagina't tu. Imagina't. Molt bé, bueno, quina farem la propera? Hauríem de començar a decidir. Donem la fitxa. Donem la fitxa. Perquè jo el que sí que volia comentar és que, aviam, un moment. La fotografia, que és boníssima, va anar a càrrec de 3-4 operadors. Hi havia, suposo que cada director devia agafar el seu operador de confiança, que és el William Daniels, el Milton Krasner, Charles Lang, que no sé si té res a veure amb el Fritz. Amb el Fritz Lang, no ho sé. Podria ser que sigués algun fill o algun nebot o alguna cosa. I el Joseph Lascelles. I el muntatge, que aquí sí que em trec el barret, perquè muntar aquella pel·lícula devia tenir tela, molt bo, va ser del Harold Kress. Dit això, també... Bueno, hem de dir que la van nominar... Sí, té 3 Oscars. 3 Oscars tècnics. De 9 nominacions. De 9 nominacions, però té 3 Oscars tècnics, que ja me'ls he apuntat aquí. Sé que un era pel guió, original. L'altre era... Ja estampida, clar, és que ja m'apunto tantes coses, tal com amb el cap ho vaig escrivint, saps? Doncs va tenir 3 Oscars de les 9 nominacions, però tots 3 tècnics. Tots 3 tècnics. O sigui que no. De fet, difícilment algun actor se'n podia portar l'Oscar perquè és molt coral. És molt coral. És una pel·lícula molt coral i cap director tampoc no se'l podia endur perquè n'hi havia 4. Precisament per això. Precisament per això. Era molt difícil. Clar, vull dir, hi havia poder altres categories
d'això, però bueno, 3 Oscars va sortir del pas. Va costar la pel·lícula, va tenir un pressupost de 15 milions de dòlars i el primer any d'explotació ja en havien fet 50. Estem parlant d'aquell temps, eh? Sí. Clar, vull dir que en un any ja havien recuperat Va ser bon negoci. 3 vegades la inversió. Va ser bon negoci. Va ser molt bon negoci i ja et dic, va ser una pel·lícula que els que ens agrada el cine doncs van disfrutar-la. Van disfrutar-la i sobretot, ja et dic, amb el sistema aquest del Cinerama no era el que esperàvem, perquè doncs el primer cine en 3D va ser el de l'IMAX Portbell, que jo considero, va ser l'IMAX Portbell, i jo ja et dic que esperava una cosa d'aquelles, però bueno, vull dir, a pesar d'això, i del desengany de no veure quan sortien els búfals i els bisontes per la pantalla, doncs clar, vull dir, la satisfacció de la pel·lícula era gran. Era gran. Perquè clar, això de l'IMAX va venir bastant després. Sí, l'IMAX em sembla que és dels 80 i pic. No sé, de quan és, ho tindria que revisar. 80 o 90. Jo les vaig veure totes les que van fer l'IMAX, totes. Home, era espectacular, I inclús en un viatge a Londres vaig veure una projecció de cinema en 4D. O sigui, que feien olors, Sí. t'ambientaven, si hi havia boira, sortia boira, Sí. si hi havia pluja et mullaves una mica, però molt poquet, les butaques es movien, bueno, vull dir, va ser... Bueno, hi ha una sala, ara que ho fa... Hi ha una sala al Gran Via, la Gran Via. al centre comercial Gran Via 2, és una sala de Lauren, Sí. de Filmax, perdona. No és del Cines Lauren. No, és una sala de Filmax. De Filmax, Els cinemes del Gran Via 2 són de Filmax. I tenen una sala que és la 4DS, que és aquesta que es belluguen les butaques, que et mullen si això és el que vaig veure jo a Londres. Doncs aquesta, i segons m'han dit els de Filmax, és la sala que dona més diners de totes les que tenen. Sí, perquè és curiós. Perquè, Clar, l'entrada és més cara. Jo l'últim viatge que vaig fer a Londres, que ja fa 7 o 8 o 9 anys, no ho sabia, i anant pel carrer ho vaig veure. I cony, cap allà, tu mateix. Per provar, no? Per provar i per curiositat i això, sí. I recordo que era... No, es veu que és espectacular, i la gent paga per anar-hi. Ens va deixar bastant impactats, sí. Doncs sí, vaig disfrutar bastant. Cada inversió també és forta, pel que em van dir. La sala aquesta val una borrada. Perquè clar, cada butaca és molt independent. Sí. I cada butaca és com... És molt independent, no? A més, també t'haig de fer la salvaguarda de que a Londres, si volies, la podies parar, eh? Ah, sí? Molt bé. Però si marejaves. Si em molestava d'això, la podies parar. Molt bé. Veus? Això està bé. És la butaca, eh? Sí. Això està bé. Això sí que ho recordo. Que també havia vist alguna semblant, no amb la intensitat de Londres, però hi ha a la ciutat del cinema de França, que a Bessiers, hi ha un parc dedicat al cine, un parc temàtic dedicat al cine, i ja vaig veure alguna semblant allà, però aquesta sí que fa ja poder 25 anys. Sí, bueno, i a Futuroscop també al Futuroscop tenien també... El Futuroscop de Bessiers. Bueno, a part que tenien moltes pantalles d'aquestes en 3D, IMAX i tot això, hi havia una que també bellugava, és veritat. Sí, que bellugava i d'això, i era semblant això al 4D, el que li faltava. Llàstima que allà només passaven això, documentals. Sí. De tot tipus, això sí, però eren espectaculars. Però jo sé que el viatge aquest a Bessiers va ser per mi, clar, ja el sumum del sumum. No, bueno, tu diràs. Un parc temàtic dedicat al cinema, clar. Això era el meu somni. Sí, Futuroscop. Sí, Futuroscop, sí. Encara està obert. Sí, encara funciona. Encara funciona. Suposo que el d'augment es renomant perquè ja no hi ha tornat. Jo hi vaig anar quan el meu fill era petit, o sigui, ja fa uns quants anys, bastants, perquè ja no és petit, i jo el vaig trobar molt l'any 80. És que devia ser quan hi vaig anar jo. Sí. Era quan el vaig inaugurar. Devia ser quan hi vaig anar jo. Quan jo hi vaig anar encara estava bastant com era. No l'havien renovat gaire. Havien renovat les pel·lícules, això sí. Però el parc en si... Quan hi vaig anar jo era el sumum del sumum. Sí, home, en aquell moment va ser una meravella. Va ser fantàstic. Sí, com va sortir, sí, i tant. Sí. Doncs bueno. Jaume, la propera. No, la propera pel·lícula. La propera, no sé, digues, et deixo triar amb tu. Em deixes triar amb mi? Va. Hi ha una que vam dir que la faríem i encara no l'han fet. Quina és? No sé si l'han fet. Ara no me'n recordo si l'han fet o no. La noche del cazador. Ja la van fer. Ja la van fer. Ui, és veritat. La de Charles Lawton com a director. Sí, el Charles Lawton, és veritat. Sí, que en vam estar parlant. L'hauria fet com a director. Sí. Ui, doncs quina podríem fer? El que a mi sí que em faria
il·lusió comentar alguna pel·lícula de cinema espanyol. Sí. I n'hi ha una, concretament, que jo recordo, ara el Jaume arrufarà el nas, però és una pel·lícula que en el seu moment a mi em va semblar no trencadora, però sí que em va semblar una grandíssima història, una grandíssima pel·lícula, Sí. i ara convindria veure-la perquè te'n donaries compte que aquell temps els jutges justos existien, que es diu El Clavo, El Clau. que és una història truculenta sobre un assassinat que es descobreix molts anys després Sí, sí. i que la inductora de l'assassinat és la dona del jutge. Ja me'n recordo, sí. I era una pel·lícula en blanc i negre. Sí. Has fet un spoiler, eh? A veure, vull dir que s'ha de fer l'espoiler. Però era una pel·lícula que a mi em va cridar moltíssim l'atenció. Molt l'atenció, i vaig pensar algun dia, li direm al Jaume que comentem aquesta Podríem pel·lícula. parlar d'aquesta. Sí. Sí, però abans parlarem d'una altra. Vale. Parlant de truculins. Tu ets el jefe, pots escollir. Farem el Verdugo. El Verdugo. Bueno, aquí ens haurem d'afinar, Ah, perquè és una història amb molt fondo, El Verdugo de Luis García Berlanga. Sí, del No? Berlanga. Li fem un homenatge, i de pas li fem un homenatge al Berlanga. Li fem un homenatge. Què us sembla? A mi, bé, fantàstic. Sí? Comprometo a tornar a revisar el Verdugo per 14a vegada. Però la tornarem a revisar perquè... I si vols, la següent parlem del Clavo. Sí, home, la següent. Crec recordar que l'actuació del Cassen era memorable. Memorable. El Cassen, Sí. que no feia de còmic, No. feia un paper dramàtic, molt dramàtic. I com a gran actor que era, Sí, el bordava. el bordava. I el Pepe Isbert també. També, el Pepe Isbert també. Sí. Vull dir que era una història també del temps franquista i de lo que suposava ser executor en aquells moments. Això mateix. doncs molt bé, moltes gràcies, Jaume Felipe, Jaume Font i Jaume Felipe. Ens tornarem a trobar amb el Verdugo properament. I no assassinarem a ningú, No executarem a ningú. I esperem que ningú tampoc hagi fet cap assassinat per No. Esperem que no. Esperem que no. Moltes Recomanació gràcies. als oients, aneu al cinema. Exacte. Si pot ser el Kubrick, millor. Sobretot. I si no, a la sala assassí. Perdona, abans de tancar, quina programació tenim al Kubrick aquesta setmana? Aquesta setmana tenim El mestre que va prometre el mar. Saben aquell? Combinada. El mestre que va prometre el mar i Saben aquell. Combinada. L'hem d'anar a veure, I la setmana que ve Napoleón. Hòstia, aquesta també. La Ridley Scott. Sí. Aquesta m'hauria agradat veure, però estaré fora. A partir del 24... Però aquest dissabte o aquest diumenge hem d'anar a veure el mestre que va prometre el mar. Doncs el mestre que va prometre el mar i combinada amb Saben aquell. Vaig parlar amb una noia que l'ha vista Sí. i m'ha dit avui que encara plora. Sí. Ja. Sí. Diu, És molt... Diu, encara ploro. És molt... Diu, però que bèsties que eren en aquell temps. Molt emotiva. Dic, que vols dir que ha canviat gaire, això? Jo crec que no gaire. No, perquè Bueno, ara en parlem. Hi ha coses que fins aquí, hasta aquí podem decir. Les hem de dir fora d'antena. Per superar les notícies actuals, anem al cine. Anem al cine, sí Val? senyor. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.